Divendres passat, a la Sala de les Columnes va acollir el primer congrés de la gent gran. Des de les 11 del matí, diferents experts en aquest àmbit van presentar les seves ponències i a les 2 del migdia l'acte va culminar amb un dinar per a tots els assistents. La gent gran de Cardedeu va tenir un protagonisme especial divendres passat a la nostra vila. I és que la Sala de les Columnes de l'Ajuntament de Cardedeu va acollir el primer congrés de la gent gran, un acte conferencial on es va presentar el Pla Local de la Gent Gran a càrrec de Sergi Fernández, redactor i impulsor d'aquest pla. També va tenir lloc a la taula el Consell de la Gent Gran de Catalunya. El seu president apostava per una actitud activa de les persones grans i feia una autocrítica respecte a aquesta part de la ciutadania. Hi ha un altre vessant, que és que tampoc la gent gran ens hi hem posat perquè sigui reconegut. O sigui, és allò que diu, tot dret té un deure, i nosaltres volem un dret però no volem el deure, i per tant doncs, també ens hi hem de posar, i això ens hem apoltronat i hem dit que bueno, ja està bé, doncs, ja, jo hi he treballat, hi he fet, i per tant ara que ho facin els altres. I aquesta és la nostra falla més gran de la gent gran. En aquesta mateixa línia i també des del Consell de la Gent Gran de Catalunya van apropar a la taula els drets i deures de la gent gran com a ciutadans. És important que hi hagi dies dedicats a la gent gran perquè la nostra societat padeix un fenomen de discriminació de la gent gran que se'n diu l'edadisme. L'edadisme és el valorar o esperar unes actituds concretes de les persones grans només pel fet de ser grans, no perquè estiguin deteriorades, no perquè hagin perdut capacitats, sinó simplement pel fet d'haver complert 65 anys. I això és quelcom contra els que la gent gran hem de lluitar, perquè hem de seguir actius mentre sigui possible. L'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, va assumir un compromís amb la gent gran de tirar endavant diversos projectes dins d'aquest pla local de les persones grans. Entre altres aspectes, va proposar dinamitzar i donar vincles de compromís social amb el poble a les persones grans que així ho vulguin. Entre els assistents n'hi havia que reclamaven més concreció per part de l'Ajuntament i apuntaven com a aspectes a tenir en compte el potenciament de la cultura com a eina cap a la consciència crítica i l'activitat social. Concretar com s'ha de portar, perquè les aportacions són molt bones, però no se li dona, no hi ha un vehicle per portar-les endavant. No s'aporta iniciatives per, no dic finançar, perquè no és únicament qüestió de diners, sinó estructurar, adherir-se, comprometre's per part de, en aquest cas, de l'Ajuntament, per portar endavant aquestes polítiques que anuncien. Al finalitzar la taula, els aspectes es van sotmetre a debat i el punt final de la jornada el va donar un dinar per tots els assistents.